que pràcticament no ens coneixem. En Serra va dient de fons, oh, que bonic. Oh, que bonic. Però m'expliquen diàriament que ets molt maja i estàs força sonada. I les persones que estan sonades solen ser les millors del món. No et diré que estic obsessionat amb tu perquè és mentida. En Serra va dir de fons, oh, que bonic. Oh, que bonic. No, ara no m'ho he posat, però digue-ho igualment. Oh, que bonic. I per això et demano que, sisplau, no et suïcidis per culpa meva. Oh, que bonic. No conec els teus gustos especials, no sé pràcticament res de la teva persona, però només dir-te que felicitats i que en compleixis molts més. Sóc un amb el seu ser. Ara Serra. Ara continua. Bueno, oh, que bonic. Oh, que bonic, que sí. Bueno, Raquel, Oh, que bonic. a mi en Joan també m'ha obligat a escriure-te alguna cosa, o sigui que t'ho dic, felicitats. O sigui que felicitats, ja està, i no sé, que a veure què més puc dir. Tens el text aquí per dir així. Sí, és veritat. Pues que et cuidis, que et vagi molt bé la vida i que sí, ets la millor cosina del món. No, pots dir més coses, Dios. Ah, que has de fer més llarg. No tens res Bueno, més. espera que penso. Ja està. Pues res, Raquel, que aquest any que a l'hora de dinar et toca estar amb la Laia, la Núria i la Marina. O sigui que tinguis sort. Veritats i te quiero mucho. Que bonic! Bueno, jo també he estat obligat per en Joan, que vol que fem textos tots. Oh, que bonic. I bueno, com no sabia què posar, només he posat que felicitats. Estàs molt alt. Com és Sí, això? perquè porto petit. Faig trampa sempre. I pues això, que he escrit això d'abans i felicitats i prou, perquè... La càmera està aquí, La càmera, bueno, però hi havia en Joan. Jo si vols que